Alguns bars i restaurants no han fet cas de la prohibició de servir els clients als locals i han optat per aixecar la persiana com un dia qualsevol. Aquest divendres han entrat en vigor les restriccions que va anunciar dimecres el govern català per frenar els contagis. La mesura més polèmica, que els locals de restauració només poden oferir menjar per emportar. Res de consumir a les taules, a la barra i ni tan sols a les terrasses. Els que han obert asseguren que ho faran fins que la justícia validi les restriccions del govern i no hi hagi cap marge de dubte. Però el Diari Oficial de la Generalitat ja ha publicat les mesures i només condiciona el vistiplau del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya a les que afecten les trobades familiars, els actes religiosos i l'ensenyament universitari. D'aquesta manera, l'òrgan judicial no qüestiona el tancament de bars i restaurants. Fins que no els hi hem de tancar, nosaltres hem d'estar aquí al peu del canó, treballar el que puguem, saps? Què hem de fer? És que pagar s'ha de pagar igual, o sigui que treballarem fins que puguem. Nosaltres fem diners per menjar aquí, per emportar no, però no surt a compte. No surt a compte tenir una persona, uns sous, seguros, per quatre menjar, sis, m'entens? Bueno, como está todo que no se sabe bien lo que se hace, pues... Yo no he recibido notificación de nadie de que tenga que cerrar ni nada. Están que si los tribunales se tienen que... Jo no sé nada, pràcticament és lo que vamos por la tele viendo. Hi ha locals, però, que ja han optat per oferir només menjar per emportar o directament han abaixat la persiana. Nos afecta de momento pues mal, nos afecta que baja la caja, con lo cual pues ya veremos si podemos pagar el alquiler del local, la luz y todo esto. De momento pues aquí estamos abiertos, dispuestos a ofrecer todo lo que tenemos a la gente y a ver qué sucede, no lo sabemos, no, el futuro lo tenemos incierto. Les perruqueries, que no estan afectades per les restriccions de la Generalitat, han obert amb normalitat.